Hola, soy Karien Vega y aquí es el meu llibre Eco. Es un llibre de prosa poética, totalmente autoeditat, y va sobre las últimas horas de un astronauta que se ha quedado varat al cel. Va sortir el 2020 y encara no s'ha pogut presentar, però estic segura de que molt aviat es podrá.